Som la Suri i l'Aitziar i ella va arribar a la colla fa un any i mig i jo vaig entrar fa un any per ella i som les dues del País Basc. És una gran ciutat, Barcelona, i conèixer gent tampoc és tan fàcil. Llavors, si vens a fer castells, doncs és molt més fàcil. És la millor escola de català. He après aquí el català, parlar català, i és ara el meu grup d'amics. A part de castellers, m'he sentit integrada en cultura i en la societat. Mercè, jai egun ona pasau. No, mi busca la mida de l'Aina, va. Sobre el Marc, cap de colla dels Castellers de Sants. Els Castellers de Sants han fet un pas endavant gran a nivell tècnic i a nivell de presència de gent. L'any passat a la Mercè em sembla que portàvem unes 350 camises partint de la base del 3 de 9, del 5 de 8, i a partir d'aquí a treballar diferents estructures, el 4 de 9, el 7. Hem estat una colla que sempre a l'actuació de la Mercè hem portat els millors castells que han tingut. La gent està molt animada, jo també estic molt animat, i la cosa pinta que pot anar gros. Em dic Pere Ortiz, normalment estic al Rengle i fem castells des de fa uns quants anys, uns 17 més o menys. Ningú és imprescindible, però tothom és necessari. Vull dir, tothom té el seu lloc, té una funció primordial i això fa que se sentiguem més units, no? Qui realment mana el castell són l'engeneta i l'acotxador. Jo sí que els 200 que estem aquí estem pendents de que la canalla faci la veta. I si ho fa bé, encantats de la vida, i si no, doncs mira, un altre dia. Jo soc la Lola i és la Paula, i les dues som castelleres de Sants. Si és un castell molt alt i molt important, doncs ens feliciten. Quan puges, quan fas l'aleta, tots aplaudeixen. Però si és un castell que el fem cada diumenge i ja el tenim fet, doncs no, ens diuen molt bé i ja està. Quan arribes a la pinya has de sortir ràpid perquè si no tot el castell et pot caure a sobre. Bona Mercè!